Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Fa uns mesos vaig rebre un vídeo que es va fer una mica viral per xarxes socials, potser tu també ja l'has vist. Era un vídeo simpàtic que jugava amb el significat de la paraula cap, els diferents significats de la paraula cap. Mentre el busco, sabeu que us podeu subscriure per aquí sota si no ho heu fet, activar el botó, la campaneta, i així rebreu avisos de vídeos propers. Saps que també ens pots seguir per Facebook amb continguts interessants i ja he trobat el vídeo. No és de la millor qualitat, però s'entén perfectament. Ninguna. Cap, Cabeza. cap, Jefe. cap, En ninguna cabeza cabe ningún jefe. en cap, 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 cap. El primer significat, canviar el cap de la paraula cap, és precisament aquest, el cap, la cabeza. Aquesta cosa que tenim damunt les espatlles. La diferència principal amb el castellà és que en castellà diem la cabeza en femení i en català ho diem en masculí, el cap. Les 3 copes de vi li han pujat al cap. Va fer un gol de cap per empatar el partit. Cap també és la preposició hacia i ens indica orientació, direcció o aproximació. Com per exemple, vine cap aquí, anem cap allà, mira cap amunt. En la majoria de casos, per això, acompanyarem cap d'una A. Com per exemple, els nens van cap a l'escola o vindran cap a les 4. Mireu més exemples. Vaig cap avall, que m'estan esperant. Ha començat a ploure cap a les 11. El poble que busques és cap a Figueres. Les persones que ocupen un lloc de preferència o que tenen altres a les seves ordres, sota les seves ordres, és el cap. El que mana és el cap. El jefe tant pot ser el cap en masculí o la cap en femení. Per exemple, el cap o la cap d'estudis, el cap o la cap de departament, etc. Durant la teva vida tindràs molts caps. Si algun dia arribes a cap d'alguna cosa, si us plau, sigues considerat amb els teus empleats. No hi ha res pitjor que tenir un cap que sigui un autèntic fill de... Però qui m'està censurant? El cap de la tribu ha dit que demà plourà. La responsable és la cap de comunicació. Atenció, que comença a refrescar. No passa res, hem vingut preparats. Cap també pot ser un verb, del verb cabre, verbo caber. Ell o ella cap, ell o ella cabe. Per exemple, el conserge ja no hi cap a l'ascensor. El conserje ja no cabe en el ascensor. O et cap una bossa més al maleter. Te cabe una bolsa más en el maletero. Cap és cabe, del verb cabra. Caber. Mireu aquests altres exemples. Ja entro jo que vostè no hi cap. Segur que cap més roba a la maleta. Per dir ningú, ninguna o algun, alguna, també utilitzem la paraula cap. No t'estressis gaire en aquest punt, perquè per tu potser és més fàcil utilitzar la traducció directa del castellà de ninguno, ninguna o alguno, alguna. En català és perfectament correcte dir ningú, ninguna, algun, alguna. Però si t'acostumes a sentir o a integrar en el teu llenguatge cap en aquest context, estaràs portant el teu català al següent nivell. Ho explicaré amb un exemple perquè sigui més fàcil. Bàsicament, per simplificar, mireu aquestes dues frases. Si dic no té cap problema, frase en negatiu, no té cap problema. Aquest cap és igual a ningú.
no tiene ningún problema. Si volem utilitzar cap en el sentit de algun, direm té cap problema? Amb interrogatiu. Tiene algun problema? Mireu aquests altres exemples. Cap cosí ha vingut. No ha vingut cap cosí. Ha vingut cap cosí? Per acabar, espero que aquest no l'hagis de fer servir gaire. Però has de saber que si poses malalt, el primer lloc on has d'anar és al CAP més proper. En aquest cas, CAP són unes sigles CAP, que signifiquen Centre d'Atenció Primària. Com fan les animadores, dona'm una C, dona'm una P. Com es fa la P? Hi ha algun equip amb P? Pittsburgh? Aquests centres, els CAPs, són centres mèdics de proximitat on tracten les patologies no urgents i des d'allà et derivaran a un especialista si cal, i si no cal, el teu metge et donarà un tractament i t'enviarà cap a caseta. I llestos! Abans de deixar-ho aquí, repassem els significats de la paraula cap, per si se t'ha escapat algun significat. Com pots veure, la paraula cap té un munt d'usos molt habituals que sentiràs en un munt de converses. Quin és per tu l'ús més útil d'aquesta paraula? O quin és l'ús que has sentit més? M'ho pots deixar aquí baix als comentaris. I ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, dona-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat.